Jardins Modernistes, així és com es presenta la ruta pels jardins de les diferents cases modernistes de Cardedeu en motiu de les activitats de Cultura al Plat, una iniciativa de l'Ajuntament i de diferents restaurants de la vila, on l'objectiu principal és gaudir de la cultura i la gastronomia del municipi. Enguany, el Museu Arxiu Tomàs Balbé ha organitzat un itinerari per visitar els jardins de les principals cases modernistes de Cardedeu. La ruta ha començat al jardí del museu, ha passat per la Casa Doctor d'Aurella, la famosa Casa Viader, la Torre Montserrat i la Torre Amat. Finalment, l'itinerari ha acabat a Cal Peó, on s'ha fet una degustació de la cervesa artesana Sant Jordi. Alumnes de l'Escola de Música Lluís Collell han estat els encarregats d'amenitzar la visita als jardins amb petits tastets musicals en una de les últimes activitats culturals i gastronòmiques de la vila.